Toni Comín, a més de diputat del Parlament pel PSC, és un dels impulsors de la iniciativa legislativa popular perquè Catalunya tingui una llei electoral pròpia. Per primera vegada després de 30 anys d'autogovern, sembla que els partits estan decidits a posar-se d'acord. Comín ha seguit de prop tot el procés de debat sobre aquest tema. Fa 2 anys, una comissió d'experts va presentar les propostes per elaborar una llei electoral que marcaria el valor del vot a cada demarcació, és a dir, la proporcionalitat, i també la manera d'exercir-lo amb llistes desbloquejades o amb 2 urnes. Sembla que el sistema que més sedueix els polítics és l'alemany, en el qual els ciutadans voten amb 2 urnes, una al partit que volen que guanyi i en l'altra el diputat que es presenta per la demarcació. Els 2 vots són independents. Els experts propers al PSUC i Iniciativa sempre tradicionalment havien dit el model alemany és el nostre. El Partit Socialista i els seus experts sempre havia dit el model alemany és el nostre. Des de Convergència s'havia mirat amb bons ulls el model alemany. I els experts van anar i van descartar el model alemany. Això va ser sorprenent. Això va encallar el procés i els partits van desar la proposta dels experts al calaix. Davant de la passivitat dels partits, la plataforma vinculada al PSC, Ciutadans pel Canvi, va presentar una iniciativa legislativa popular per pressionar els polítics a posar-se d'acord. El nostre sistema polític en aquests moments està bastant més malalt que abans. Quina és la medicina per arreglar això? La llei electoral? No. No és l'única medicina. La llei electoral no arregla els problemes, ni d'abstenció, ni de cabreig, ni de rebuig, ni de desafecció. Ella soleta, no els arregla, això és veritat. La llei electoral pot contribuir a curar aquesta democràcia una mica malalta. De moment els polítics s'han posat d'acord en crear una ponència en la qual els representants de cada partit discuteixen les propostes.